les veus anticapitalistes, ecologistes, feministes i independentistes que a partir del 28 de maig volem escoltar al nostre Ajuntament. Us deixo amb el Jordi, amb la Montse i amb el Jaume. Nosaltres proposem un municipalisme transformador, transgressor, que col·lectivitza la presa de decisions de les polítiques i que lluita per fer de Terrassa una ciutat socialment justa, nítidament feminista i independentista, perquè l'alliberament del nostre poble el lluitarem als carrers del nostre barri. L'esperança d'una Terrassa feminista, habitable, accessible, cuidadora i pensada per a les persones recau en la gent inconformista i rebel que som nosaltres. Som les eines per desmuntar la privatització dels serveis bàsics de la nostra ciutat, que lluitem per una Terrassa que veritablement sigui feminista, perquè som les eines per treballar pel futur. Som les netes de Margarita Tafanera, som les bruixes que no van poder assassinar, som la vaga solidària de l'EG, som les assemblees d'aturats manifestant-se davant l'Ajuntament, som 135 famílies ocupant els blocs de Vilardell, som la lluita contra el camp de golf, som les xarxes antirepressives, som la gent organitzada en CDRs defensant l'1 d'octubre. No hi ha cap de nosaltres que després d'un pas per Ajuntament li esperi cap porta giratòria de cap empresa important, sigui energètica o de qualsevol sector. A nosaltres no se'ns obre cap porta, a nosaltres més aviat se'ns tanquen. Amb orgull. Companyes de la CUP de Terrassa, i vaig acabant perquè la pluja tan desitjada ens ve a visitar. Força, molts ànims, seguiu així, entreu a l'Ajuntament, demostreu-los qui som, no calleu, no us doblegueu, no us agenolleu, que sé que no ho fareu, i demostreu-los que hi ha una altra manera de governar-se, que aquí hem vingut a defensar una vida digna i que no pararem fins a aconseguir-ho. Visca la terra!